Els restaurants de Cambrils es beneficien aquests dies de l'increment de turistes. Amb tot, des de l'Associació d'Empresaris d'Hostaleria de Cambrils calculen que la seva producció ha davallat un 40%. En el que sí que ho han tingut una mica més fàcil ha estat a l'hora de buscar personal, ja que la crisi de la construcció ha portat a que siguin molts els que ara demanen feina en hostaleria. Hola a tothom, comencem al Cambrils avui parlant d'un dels sectors importants a casa nostra, com és la gastronomia. Aquest dimecres també hi ha altres temes que ens ocupen i que resumim primer en el sumari. El periodista cambrilenc Francesc Joan presenta el seu llibre Olímpics Tarragonins, on recull la història de 28 esportistes del Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre que han participat en unes Olimpíades. Un dels protagonistes del llibre és el ciclista cambrilenc Jordi Mariner. La venda de gossos baixa un 80% durant l'estiu en alguns establiments de mascotes del nostre municipi. Alguns propietaris de gossos es plantegen en aquestes dates què fer amb l'animal quan van de vacances, mentre que els experts recomanen deixar-los amb persones de confiança. La companyia KD Circ porta a Cambrils l'espectacle Catacrac. El Parc del Pinaret era l'escenari d'aquest espectacle per les famílies. L'Associació d'Empresaris d'Hostaleria de Cambrils calculen que la seva producció ha davallat un 40% respecte a les mateixes dates de l'any anterior. Amb tot, asseguren haver notat l'increment de turistes des del passat cap de setmana i esperen que les reserves s'incrementin durant l'estiu. Als restauradors enguany els ha estat més senzill trobar personal qualificat, ja que la davallada de treballadors en el sector de la construcció ha provocat que siguin molts els que s'hagin decantat per buscar feina en l'àmbit de l'hostaleria. La producció del sector de la restauració de Cambrils està funcionant un 40% menys que l'any passat. Així ho asseguren des de l'Associació d'Empresaris d'Hostaleria de Cambrils, que esperen que les visites al municipi i als restaurants s'animin. I és que els establiments ja tenen les seves plantilles elaborades i produir menys suposa haver de prescindir de personal. Els caps de setmana trobar taules sense haver reservat és una missió normalment complicada. Entre setmana, però, les coses canvien i és on s'ha notat més la davallada. La temporada l'hem començat una mica fluixa. Estem treballant amb un 30-40% menys de l'any passat. El mes que ve d'agost sembla que vingui bé, perquè he parlat amb molts departaments i hotels i tenen les cotes ja complertes, però torno a repetir, aquest any es va una mica més fluix que l'any passat. La disminució de la despesa que fa cada turista també s'ha fet notar als restaurants. Tot i que no es nota tant en els restaurants de nivell mig-alt, en els de nivell mitjà i baix, el turista pot sopar gastant-se només uns 10 o 12 euros. Jo crec que el gasto de les mitjanies cap dalt la gent continua gastant igual, però el que sí ho nota són el gasto dels establiments amb una tanta categoria que els hi baixa moltíssim la consumició i la manera de demanar les coses. O sigui que no demanen res car, sinó que se'n van a lo barato. Amb tot, amb les previsions d'ocupació als apartaments i hotels a la mà, el sector de la restauració espera comptar cada vegada amb més visites i així augmentar el seu nivell de producció i beneficis. Pel que fa a la qualitat del personal de la restauració, enguany el sector no ha tingut tantes dificultats com anys anteriors per trobar personal qualificat. I és que, tot i la baixada de feina, el sector de l'hoteleria continua a l'alça, interessant a molts joves que es volen formar i fer-se un lloc en el món de la restauració.